Ei, Rick, he de fer un projecte per a la fira del cap de setmana. T'aniria bé ajudar-me? Se me'n fot. Escolta, no són tradicionalment aquests projectes cosa de pares i fills? Bé, científicament les tradicions són cosa d'idiotes. Morty, crec que t'ho passaràs molt bé si treballeu amb el pare en aquest projecte. Escolta, papa, potser sí que ho podem fer junts. Perfecte, estic segur que no te'n penediràs, fill. Farem dibuixets, prendrem cafè i ho tindrem fet en 2 o 3 dies. Quin és el meu propòsit? Passa'm la mantega. Perfecció. Oh, Papa, m'has de portar a la feina. crec que serà millor que et porti en Rick. Jo he d'ajudar en Morty amb un projecte. Estic ocupat. Fent què? El que sigui. Quin és el meu propòsit? Passes mantega. Déu meu senyor. Sí, benvingut al club, noi.